Doncs bon dia a tothom i gràcies per assistir a aquesta convocatòria. Avui ens acompanya el conseller d'Empresa i Treball, Roger Torrent, i avui hem pogut visitar una empresa molt propera, una empresa de Sant Vicenç i Bàscular, que és pionera i una empresa d'èxit en dispositius cardiovasculars que ajuden i contribueixen al sistema cardiovascular, com deia. I és una empresa capdavantera en el seu sector i una empresa que tenim emplaçada al nostre municipi. Li hem volgut explicar al conseller i ens han acompanyat en aquesta visita per mostrar que Sant Vicenç té futur i des de Junts per Sant Vicenç ens omple d'orgull tenir en el nostre municipi iniciatives d'èxit. Avui hem pogut veure només una estona aquesta empresa, però en tenim altres exemples, perquè Sant Vicenç no és només un municipi que dona sostre als veïns i veïnes que hi viuen, sinó que també dona serveis, dona feina i volem això, que segueixi d'aquesta manera, que segueixi endavant i que en un futur es puguin atraure més empreses perquè s'instal·lin al nostre municipi. Però per poder establir-se noves empreses, perquè pugui haver-hi noves empreses al nostre municipi, és necessari que hi hagi sòl disponible, polígons industrials preparats per recepcionar-les i necessitem generar nou sòl industrial. I això vol dir que no és necessari fer canvi d'usos, sinó treballar en alguns polígons que estan en desús i per aquest motiu en el mandat anterior, quan vaig ser alcaldessa, vaig tenir l'oportunitat de treballar per tal d'endegar processos de reparcel·lació i d'urbanització i generar uns 250.000 metres quadrats de sòl industrial que pot estar disponible per atraure aquestes empreses i, per tant, generar ocupació, generar riquesa i enriquir el nostre municipi. El polígon amb més valor, el polígon més gran amb el qual vam treballar, a banda de la zona de les Fallulles, és el polígon del Pla de Ricard, que el tenim aquí proper. És un polígon que pot assolir 187.000 metres quadrats i que no ha finalitzat aquest procés d'urbanització. Abans també l'hem pogut visitar amb el conseller perquè el veiés, què és el que suposa. És un polígon que està proper al que és l'actual Pont de Molins i en aquests moments no és una prioritat pel govern municipal actual. De fet, la industrialització del nostre municipi, la generació d'ocupació i d'empreses no ha estat una prioritat pel nostre govern, lamentablement, i no creiem que en els 4 mesos que queden fins a arribar a les eleccions es pugui fer aquest desenvolupament. Materialment és impossible. Per tant, jo anuncio avui des d'aquí que si Junts per Sant Vicenç té l'oportunitat de tornar a governar el nostre municipi, ens arremangarem per fer possible aquest desplegament, per fer possible aquesta urbanització i fer que aquests 187.000 metres quadrats de sòl industrial siguin un element atractiu i de captació de noves empreses, com hem fet també en altres ocasions, com és ja conegut per tots vosaltres. Bé, de la mateixa manera que Sant Vicenç necessita créixer a nivell industrial, Sant Vicenç també té altres oportunitats. I una altra oportunitat és endreçar diferents polígons i zones que estan en desús o que estan en zones marginals, zones que han suposat han compromès molt la mobilitat en el nostre municipi i que han separat diferents zones del nostre municipi. Nosaltres pensem que aquests espais, que ara us explicarem, aquests espais permetran créixer a nivell industrial, créixer també amb habitatge i no posar un peu a la zona agrícola, sinó créixer, insisteixo, en aquestes zones que no s'estan infrautilitzant. Una de les grans oportunitats que tenim és convertir Sant Vicenç en un municipi modern i atractiu. Això és possible i que Sant Vicenç sigui i es desenvolupi igual que han fet els pobles i ciutats del nostre entorn, que en cap vicentí vulgui marxar de Sant Vicenç, que moltes persones de fora de Sant Vicenç vulguin venir a Sant Vicenç perquè troben que Sant Vicenç els dona serveis, els dona treball, els dona parcs i jardins, els dona qualitat mediambiental i els dona també habitatge. Per això avui també ens acompanya en Jordi Sánchez, que és el vicepresident de Desenvolupament de Polítiques Urbanístiques de l'àrea metropolitana, i el Jordi Sánchez és l'encarregat de pilotar el nou PDU, que avui és una prioritat estratègica
i per això es va convocar un concurs d'idees anomenat Nusos i Cruïlles, on diverses propostes urbanístiques s'han fet per tal d'ordenar aquesta zona dels 4 camins. Aquesta zona de cruïlla de diferents vials, de la Nacional 340 i també de la BB 2002, i avui tenim una làmina aquí al darrere que recull una de les propostes que s'han fet. 4 camins ha estat o va ser en el seu moment un encreuament important de connexió, però a poc ha anat perdent ús perquè hi ha altres alternatives viàries i, per tant, al seu voltant hi ha moltes zones degradades, infrautilitzades i que comprometen la projecció i la connexió de la nostra ciutat. Per això és important repensar-les i transformar-les. Per exemple, lligada amb la zona de Can Bofarull, on ja hem explicat en diferents ocasions que és una zona industrial fora de planejament, fora en desús i que no està en normativa i, per tant, és una possibilitat de créixer a Sant Vicenç i generar habitatge en aquesta zona. També la compactació de Ciments Molins, que no fa massa van desmuntar els antics forns, permet també que Ciments Molins es repensi i pugui acollir zones d'oficines o fins i tot també habitatge. I permetria que a banda i banda de la Riera de Cervelló hi hagués aquest traçat mediambiental de millora de qualitat, una zona de connexió també amb la zona agrícola i una zona de parc i d'ajardinament. I finalment, en una de les zones en desús també permetria generar un sector terciari per la formació professional amb vocació no només per Sant Vicenç, sinó amb vocació metropolitana i també de generació de coneixement. Ens sembla que és fonamental pel nostre municipi aquest repensar i aquest projectar a anys vista, però anar caminant en aquesta direcció per poder tenir millores ambientals, per poder transformar el pont de Molins en un pont amable, en un pas amable, que permeti també la circulació de vianants i de bicicletes. Aquest desplegament de polígons industrials de qualitat en captació de noves empreses, aquesta generació també de serveis industrials, de millora del transport públic, ja sigui per l'accés del tramvia o per la major freqüència de parades d'autobusos, i també una possibilitat de projectar nous emplaçaments d'habitatge en protecció pública, atraure, com he dit, inversions i crear llocs de treball, i aquesta integració de la Riera de Cervelló, que ara és una part residual i que pugui ser una part en la qual els veïns i veïnes de Sant Vicenç també en puguin gaudir. Bé, tot plegat, com deia, és un projecte a llarg termini, és un projecte de futur i cada pas que fem en els propers anys ha d'anar orientat a no comprometre cap acció que ens desviï d'aquesta idea de futur, perquè estem absolutament convençuts i convençudes que Sant Vicenç pot ser millor, que un futur millor per Sant Vicenç és possible i tenim idees de com fer-ho, com una és aquesta. S'han fet converses amb el Ministeri, s'han fet converses amb la Generalitat, s'ha parlat amb els ajuntaments implicats, Sant Vicenç dels Horts, Pallejà, Cervelló i Molins de Rei. És un camí llarg per fer, però ens sembla que és una aposta per la sostenibilitat, també per la diversificació territorial i també és una aposta per posar Sant Vicenç en el mapa i és una aposta també de país. Bé, caldrà molts esforços, caldrà molta il·lusió, caldrà molta responsabilitat i caldrà perseverar. Nosaltres, com deia abans, farem tot el possible perquè Sant Vicenç no perdi més oportunitats, com està passant últimament, que Sant Vicenç guanyi, que Sant Vicenç avanci i no renunciarem a cap de les oportunitats que ens passen pel davant. Bé, com deia, avui ens acompanya dues persones molt importants per a aquest projecte i també pels projectes de país. Dono la paraula al Jordi Sánchez, que ja us l'he presentat, perquè ens expliqui una mica què vol dir desenvolupar aquest eix dels 4 camins. Jordi, gràcies. Gràcies, Maite. Bé, una mica des de l'àrea metropolitana, com deia la nostra candidata, la Maite, tenim la responsabilitat de dissenyar un nou planejament urbanístic per l'àmbit metropolità. És aquest pla director urbanístic que ha de substituir el Pla General Metropolità del 76, el famós PGM del 76.
i afrontem aquest repte buscant noves oportunitats, com deia la Maite, i a Sant Vicenç dels Horts en tenim una de molt important i per això l'hem definit com aquest espai de nova centralitat que volem en aquest model urbanístic. Sent molt breu, deixeu-me dir el que pretenem en aquest canvi urbanístic. El PGM del 76, com deia, ha patit més de 1.200 modificacions del planejament i ha quedat obsolet. Va fer una gran feina d'endreçar el territori, d'endreçar la metròpoli i d'endreçar aquests creixements que hi havia en la dictadura franquista, que eren anàrquics, que eren corruptes i que s'havien d'endreçar d'alguna manera, però es va fer i es va redactar en un context marcat per l'ús massiu del cotxe, per considerar els terrenys no urbanitzats com espais on poder créixer, i va ser un planejament molt depredador en el territori i amb els espais naturals, i va ser un model molt segregacionista també, de separar espais residencials, espais industrials, amb una consideració poc amable d'aquesta transició entre espais residencials i espais industrials. I també amb unes infraestructures que donaven servei al centre i ens marginava als municipis de la perifèria en aquests espais degradats de perifèria. Ara, amb aquest planejament que estem treballant, li volem donar la volta a tot això i fer un urbanisme que sigui compacte, fer un urbanisme que permeti uns creixements demogràfics i una competitivitat econòmica, perquè volem una metròpoli competitiva on es pugui viure i on es pugui treballar en qualitat, però sense ser depredadors d'espais naturals. I al final això ho aconseguim cobrir unes demandes de creixement demogràfic i de creixement econòmic, però volem fer-ho de manera radicalment diferent, adaptant-nos als reptes de la crisi climàtica, de necessitat d'habitatge, d'una nova mobilitat, etc. I això ho fem buscant Això ho fem respectant els espais naturals i considerant-los com una infraestructura verda i defensant els connectors biològics, que aquí en tenim un entre la vall del riu Llobregat i les muntanyes de l'Ordal. Ho fem també sense sacrificar el sòl industrial, perquè, com deia la Maite, volem unes ciutats on es pugui viure i on es pugui treballar i on el nostre jovent no hagi de marxar i pugui trobar feines de qualitat. I, per tant, busquem aquesta mixtura d'usos entre residencial i industrial i el que volem també una metròpoli dintre d'un país que sigui solidari, que fugint d'aquestes dinàmiques de centre-perifèria que com deia, s'hagin creat unes infraestructures que ens trinxen el territori, i el que volem és, i aquí en tenim un exemple, aquestes infraestructures que ens trinxen, convertir-les en oportunitats i crear noves centralitats. I Sant Vicenç està cridat a tenir una nova centralitat aquí on estem per aprofitar aquestes oportunitats de comunicació, que volem aprofitar les infraestructures de comunicació per donar-los la volta també, per crear espais d'intermodalitat, perquè convertir aquestes infraestructures en unes avingudes que ens uneixin, on pugui conviure el residencial i l'industrial, on pugui haver una mobilitat basada en el transport públic i una mobilitat sostenible també, on tinguis accés anant a peu o amb xarxa ciclable a serveis, a indústria, a feina, a residencial i a aquests espais naturals. Aquest nou model urbanístic dintre d'aquesta xarxa policèntrica metropolitana que volem també estendre a la Catalunya sencera, Sant Vicenç ens dona un d'aquests espais, i per això l'hem estudiat com a tal, de mirar aquest nus de quatre camins, com podem deixar de ser un espai degradat per poder desenvolupar tot el seu potencial, tant natural com de comunicacions, com de residencial, com d'industrial. Per tant, aquí encaixa tot el que estem buscant, i dintre d'aquests espais de nova centralitat dintre de l'àmbit metropolità és un dels que estem treballant, que estem apostant per ell, de la mà de la gent de Sant Vicenç, que també ho vol, i de la mà d'aquesta visió de país, que sigui un país sostenible, cohesionat, però que la gent pugui viure i pugui treballar amb aquesta qualitat de defensar el sòl industrial i també els espais naturals i les zones d'habitatge. I amb això estem treballant, i amb això hem posat a l'ull amb Sant Vicenç també, perquè sigui una nova centralitat metropolitana com mereix. Gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies per la col·laboració. Gràcies per la col·laboració i també gràcies per l'entusiasme i per la visió de recollir la idea i poder-la desenvolupar. Moltes gràcies. I ara sí donem pas al conseller Roger Torrent.
Gràcies, Maite, i gràcies, Jordi, i gràcies a la resta de regidors i regidores vicentins. Efectivament, aquest matí, com explicava abans la Maite, hem tingut l'oportunitat de conèixer i bascular una empresa que exemplifica que és un model concret, tangible, de cap on va la indústria i de com s'ha de posicionar Catalunya respecte a aquesta evolució del model productiu que estem vivint en aquests moments. És un exemple concret, paradigmàtic, d'aquesta indústria amb un alt valor tecnològic, profundament tecnològica, amb un alt valor afegit, amb productes que són exportables i que són referencials a nivell del món, una indústria moderna, una indústria neta, una indústria altament qualificada i que genera llocs de treball molt qualificats, ben arrelats i de gran estabilitat. Per tant, de la indústria que avui s'està imposant i en la qual nosaltres volem ser també molt competitius. De fet, hi ha una oportunitat claríssima des d'aquest punt de vista. En aquests moments, en el nostre context europeu, s'està produint un procés de relocalització de la producció. Moltes empreses estan decidint invertir en el continent, estan decidint fer plantes productives en el territori europeu i, per tant, nosaltres, Catalunya, que ha estat històricament un motor industrial a Europa, hem d'aprofitar aquest nou context per continuar-ho sent, si podem, amb més força durant el segle XXI. I en aquest context, que torno a dir, és molt favorable a la industrialització, en aquesta industrialització moderna, sostenible, digitalitzada, és imprescindible que fem la feina, que fem els deures. Perquè aquells territoris que seran més competitius seran aquells que hauran fet la feina, des d'un punt de vista urbanístic, i per tant que hauran generat, com deia en Jordi, els espais necessaris per acollir aquest tipus d'inversions. Però també seran aquells que hauran fet la feina des d'un punt de vista formatiu o des d'un punt de vista de serveis públics, de serveis que vagin dirigits a les persones a les quals volem atraure, a tot aquest talent que volem atreure. I és evident que Sant Vicenç dels Horts, la passada legislatura, va fer un pas molt decidit en aquest sentit, identificant aquests espais, identificant aquestes oportunitats, identificant, en definitiva, aquestes plataformes d'atracció tant d'inversió, per tant, tant de generació d'activitat com de talent, en definitiva. I per tant, d'atracció de mecanismes que permetin generar la prosperitat compartida que volem. Aquest és el camí que hem de seguir. Hem de ser capaços, arreu del territori, arreu dels nostres municipis, de les nostres ciutats, però especialment en aquells espais amb més potencialitat, amb més recorregut, com en el que ens trobem en aquests moments, d'identificar les oportunitats, però sobretot de respondre des de les administracions públiques i conjuntament amb els privats amb les eines necessàries. Insisteixo, aquest és un bon exemple del que es va fer a la passada legislatura i del que es vol fer en el futur i del que volem fer el Govern de la Generalitat de Catalunya. De fet, nosaltres ens hem proposat un objectiu claríssim, que és reindustrialitzar el país, que vol dir incrementar el pes de la indústria en el conjunt de la nostra economia. I això ho hem xifrat, no és només retòrica, no és només un recurs, si m'ho permeteu així, literari, sinó que s'identifica, que es concreta amb xifres determinades. En aquest sentit, ens hem proposat arribar al 2025 amb un pes de la indústria del 22% en el conjunt del producte interior brut del país. Estem a un 20,3%, per tant hem de fer aquest recorregut. Volem créixer des d'aquest punt de vista, ser rellevants a nivell europeu des d'aquesta perspectiva. Aquest és l'objectiu claríssim del Govern de la Generalitat de Catalunya i hem desplegat un pacte nacional per la indústria que aglutina tots els esforços, tant de l'àmbit dels agents socials, sindicats, patronals, l'àmbit dels grups parlamentaris, per tant l'àmbit polític, tots els grups parlamentaris hi han donat suport, però també de l'àmbit acadèmic i sobretot des de la perspectiva municipal. Hem de treballar conjuntament en aquesta direcció i estem convençuts que en el futur immediat, amb Sant Vicenç dels Horts, que té aquesta perspectiva que avui ens ha explicat la Maite, aquesta determinació de fer aquest recorregut, el podrem fer conjuntament. Nosaltres estem a disposició de tots els ajuntaments que vulguin treballar en aquesta línia i per tant estem convençuts que a partir de les properes eleccions municipals ho podrem fer amb molta més intensitat amb Sant Vicenç dels Horts perquè s'ho mereix el municipi però perquè també és un element clau pel conjunt del país al qual no volem ni podem renunciar. Molt bé. Moltes gràcies, conseller, per aquest convenciment i aquesta aposta amb el teixit industrial. Això també vol dir llocs de treball i tenir llocs de treball també és una forma també de cuidar les persones, per descomptat, de cuidar-les socialment i també a nivell de seguretat. Nosaltres, en aquest pacte nacional
per la reindustrialització i voldrem ser, ja has vist que tenim aquesta determinació i vaja, esperem doncs, poder-ho desenvolupar. Nosaltres ho deixem aquí i en tot cas si hi ha alguna pregunta estem a la vostra disposició.